En aquests moments, el càncer és una de les malalties més presents a la nostra societat. I en aquest sentit, crec que qualsevol iniciativa que des de la societat civil, des de l'entorn de les persones que han tingut càncer, que són moltes, o les famílies afectades, hi hagi un suport i una ajuda, això és una, activi... una... una actuació i una necessitat vital. Per tant, em sembla una iniciativa molt important. Jo crec que és molt important promoure activitats socials. La gent que m'ha estat afectada pel tema del càncer, com més se senti parlar d'això, menys sols ens sentim, d'alguna manera. No? Quan arribes a la malaltia et sents més acompanyat i d'alguna manera és com que la tribu, que és la societat, eh, sap que això podia passar i tu llavors arribes i estàs acompanyat. Bueno, a mi el meu procés de la malaltia eh, em va ajudar i em va servir per parar, per saber, o per, com a mínim per poder saber on estava i per poder saber on, sabia, on volia anar. Vull dir, per mi va ser sumar i no restar. Jaume Aragall, Montserrat Martí, Carlos Cosías, Maribel Ortega, Maria Miró i d'altres seran les veus per l'esperança. Segona edició del concert benèfic d'ajuda a la investigació contra el càncer de l'Hospital Clínic. Dia 24 de novembre a l'Auditori de Barcelona.